quatre colles. De Sant Joan a Sant Pere, o una mica més, s'iniciava la collita dels cereals. Quan les messes ja estaven seques, calia segar. Es segava amb la falç i rarament amb la dalla. Es formaven garbes lligades amb vencills fets de sègol. Balla la civada, jo us el cantaré. Treballem, treballem, que la civada, que la civada. Treballem, treballem, que la civada guanyarem. Home, vaig casar amb ell perquè és un home ric. Sí, ric. Ric, ric de lleis. Ric i roc. No, el tinc ric, el tinc ric, Marcel. Ara toca allisar la era. Per la tasca d'allisar la era calia argilla. Aquí a l'illa la teníem ben a prop, només cal anar aquí baix als túnels i a tota l'argilla del món. Agafaven l'argilla i la llançaven a l'era. S'havia de fer trossets petits. No és que estava l'any perquè és... Tindrem de donar-li una part de garbes. Totes les meves dones juntes. Pastat i repastat, granyat i esmicolat, després de cuit, enfornat, i a taula seràs portat, i amb oli d'orat, amb coca seràs tornat. Tot això és veritat, com la Santíssima Trinitat, i com el Santíssim Sagrament, el sempre elevat. Amén. Papa, mira com s'ha posat. Abans, però, encara s'havia de fer una última feina de preparació de l'era. En primer lloc, s'havia de tornar a escombrar-la i comprovar que estigués en perfectes condicions per poder treballar. Després,
S'havien d'estendre les garbes de blat per tota l'era i deixar-les al sol. A les eres treballava més gent que avui, eh? El que passa és que avui diu la llegenda, diu que les eres treballaven. I tu vinga a parlar, vinga a xerrar, vinga! Vinga a fotre, no pots fer aquí. És la feina dels monats, xerrar i xerrar. I mentre el sol feia la seva feina... La seva feina, la meva, diràs! La meva! L'única que es trobava de la gent, els pagesos es posicaven per anar a esmorzar. La pobra Lisenda! I la Lisenda, la pobra, es quedava aquí a treballar. I vinga a treballar la pobra Lisenda! I llavors ells feien un gran esmorzar de germanó, s'havia de menjar bé perquè la jornada seria llarga i dura. Ja veurem si mengem. Però aquesta festa no hauria estat possible sense la participació de tots i totes, incloït el cavall, els que heu guarnit les vostres cases, els que heu vestit de pagesos, i especialment totes aquelles persones que tant ens heu ajudat fent tantes i tantes feines i aportacions que no es veuen, deixant estris i animals per ambientar, tenint a punt les garbes i l'argilla. Moltes gràcies, com no, als gegants, grallers, la coral i el grup de teatre. Per acabar, donant també les gràcies a l'Associació de Veïns i a l'Ajuntament de Montblanc i a la gent de Tallers per la festa. Posem punt i final a aquesta festeta gaudint d'un esmorzar popular que ens hem ben guanyat. Bon profit! Vine, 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 vine